Soc l'Arcadi Oliveres, tinc 66 anys, soc economista de professió, treballo donant classes a la Universitat Autònoma de Barcelona, soc el president de Justícia i Pau i també soc el president de la Universitat Internacional de la Pau, que ja fa 27 anys que ve celebrant les seves sessions en aquesta casa, al Centre Borja, que ens ha acollit sempre, i per això ara estem parlant des d'aquest lloc. Bé, doncs tu diràs, per què ens trobem aquí al Centre Borja? Perquè ho vas tenir molt clar també, no? Quan vaig dir, busca algun lloc, algun racó de Sant Cugat que signifiqui alguna cosa per tu, em vas dir, Centre Borja, no hi ha un altre. No, per mi és especialment representatiu, perquè justament la darrera setmana de juliol de l'any 1984 vàrem començar les sessions de la Universitat Internacional de la Pau de Sant Cugat del Vallès, aquest és un nom sencer, que va començar en aquell moment i que encara perviu avui en dia, fins i tot doncs, hem fet recentment la sessió d'hivern de la Universitat de la Pau i cada estiu, gairebé sempre d'una manera rigorosa, la tercera setmana de juliol, fem els cursos d'estiu. Després hi ha altres activitats de la universitat al llarg de l'any, moltes sessions els divendres, una activitat en memòria d'en Gandhi a finals de gener, tot un programa als instituts d'ensenyament secundari de Sant Cugat, hi ha diferents activitats, però el nucli central se celebra aquí, fa 28 anys que se celebra i per tant, evidentment per mi és un lloc especialment significatiu, són moltes setmanes les que he passat en aquesta casa disfrutant doncs, de l'acolliment i també, per què no, dels temes que venim tractant a la universitat. Realment, amb tot el que has explicat, no, està claríssim no, que no pareu. Parlant també del Centre Borja, no? Doncs aquí, que hi viuen, em comentaven que més de 40 jesuïtes. Explica'ns com vius la fe. Que per explicar d'alguna manera, per orígens, per formació i evidentment per creences, jo em sento cristià. Però una vegada m'ho van preguntar, més o menys d'una manera similar a com m'ho dius, i vaig respondre que potser sóc un cristià una mica heterodox. És a dir, que crec en el missatge evangèlic, que crec per descomptat amb les benaurances, amb tot allò que significa fraternitat i amor que disposa l'Evangeli, i crec menys de vegades amb tota la manera d'actuar de la pròpia Església com a institució. I creus que d'alguna manera, en una època com la que estem vivint ara, no? de crisi, fins i tot en alguns moments de desesperació, doncs la fe, el cristianisme pot ajudar d'alguna manera a canalitzar aquestes sensacions? A tothom li interessa tenir algunes assegurances, quelcom que li doni seguretat a la vida. Evidentment, la fe cristiana pot ser una, però un pot tenir, doncs, jo que sé, un ateisme vertical i també tenir fe en la humanitat, o pot tenir altres tipus de creences que no s'estructurin a través de l'Església ni tan sols a través del cristianisme. Hi ha moltes religions, hi ha moltes fes, i fins i tot un, sense fe, també pot tenir les seves maneres d'agafar-se. Jo crec que en aquest cas, per mi, aquesta cristiana és bona, però, evidentment, s'ha d'admetre d'altres. Parlem més endavant també de tota la feina de Justícia i Pau, però sí que volia fer doncs, un petit incís, perquè em sembla que justament acabes de venir de veure el teu segon net, que fa molt poquet que ha nascut. Sí. Vens d'una família no, que tota la descendència són homes. Sí. Com es viu això a casa? No sé com ho porta la senyora. Bé, no, es viu molt bé, evidentment, que un pare o un avi sempre li agradaria tenir doncs, netes o filles, però les circumstàncies s'han donat aquestes. Estic ben content amb la meva descendència. Malauradament, un dels meus fills va morir l'any passat i això, doncs, evidentment, ha sigut una dificultat i una certa doncs, tristesa, però el món continua i ara acabo de tenir aquest segon net que segueix donant alegria, per descomptat. Ara que ho comentaves, doncs, no sé com un pare pot afrontar no, la mort d'un fill. No, no és fàcil mai la mort de cap familiar, però suposo que perdre un fill és un trasbals que per un pare és difícil d'acceptar. Quin exercici? Ho és. Bé, jo diria que potser aquí el que va resultar més favorable dins d'aquestes circumstàncies és la pròpia evolució i la pròpia preparació de la mort per part del meu fill. Va ser una llarga malaltia, va durar 13 mesos, ell era conscient que arribava al final i s'ho va prendre doncs, amb una enteresa colossal, acomiadant-se de la gent, preparant el seu propi funeral, decidint què és el que hauria de venir després d'ell i doncs, donant temps a que hi haguessin
doncs, els mutus agraïments que hi poden haver en aquestes circumstàncies, i jo diria que també la resta de la família, la seva pròpia dona, ell va tenir la voluntat de casar-se un mes abans de morir-se, i això també, doncs, li va donar molta força. Per tant, la seva dona, la seva mare, que és la meva dona, els seus germans, que són els seus altres fills, doncs, cunyades, etc., ens van donar tots força suficient, i sobretot un gran aixopluc per part dels amics que ens van seguir i que ens han seguit ajudant molt. No és fàcil, la circumstància no és fàcil, però jo penso que dins de tot ha sigut, doncs, un procés relativament tranquil. Mm-hmm. Ostres, realment, tal com ho has explicat, no és l'habitual, no?, tenir aquesta enteresa ni per part del teu fill, no?, el fet d'ell saber precisament, doncs, que s'acabava el temps i que ell mateix, no?, agafés una mica les regnes de la situació. Sí, era una personalitat molt forta, el meu fill, i va ser un exemple per tothom. La manera en com ho va conduir a casa, ja era un personatge destacat, i jo penso que en el seu propi funeral es va destacar les moltes amistats, la molta relació que tenia. Ell treballava animant un centre cívic al barri de Sarrià, un lloc que es diu Casa Orlandai, i jo penso que se n'havia convertit l'ànima durant els 3 o 4 anys que hi havia treballat. I probablement, jo diria que encara si havia mort pel barri de Sarrià, el seu recordatori és absolut. Era una persona amb una simpatia natural, molt bona persona, amb una manera de saber fer bé les coses, i per tant, vulguis que no, aquestes coses s'aprecien. Mm-hmm, i tant que sí. Tirem una mica enrere, busquem, remenem una mica en el passat. Com diries que els vas educar, els teus fills? Quins valors els hi vas donar? Jo penso que va treballar més la meva dona que jo. És la primera cosa que s'ha dit, almenys amb el que és el tracte diari de la cura personal, i evidentment, a mesura que es fan grans, la cura és diferent. Però per què estaves tot el dia fora? Perquè estava més a fora que ella, per descomptat. Ella tenia, doncs, no tenia més temps, perquè tenia treball nocturn i feia d'infermera en torn de nit, de manera que sacrificava les nits, però després, durant el dia, que era quan els fills el necessitaven, estava sempre al seu costat, mentre que el pare de vegades ja estava menys i desapareixia una mica, perquè les moltes feines que vaig fent, doncs, l'obligaven a marxar. Però, i ho faries al revés, ara? Si poguessis tirar enrere, diries no. Doncs em descarregaria una mica de feina i estaria més amb els fills. No. Evidentment que sempre m'ha frustrat una mica, potser no hauria estat tot el temps necessari, però tampoc em causa mala consciència. Penso que vaig fer el que havia de fer. Vaig comptar precisament amb la magnífica actuació de la meva dona en aquest sentit, i per tant jo penso que seguiria igual. Saps què ho dic? Però penso que seguiria. A vegades ho diu, sí, és que mira, podria haver dedicat més temps, però seria una certa hipocresia. Jo penso que estic bé, que vaig fer, i que ells tampoc mai a la vida, una vegada un nano, un em va dir un dels fills, que el teu podies estar una mica més d'estona nosaltres. L'única vegada que em va fer una mica de... I això toca el cor, Aquesta, d'això. Però en general, això penso que no. Que la cosa ha anat així, i a més a la llarga ells han demostrat que comprenien perfectament el que feia i que estaven d'acord amb la manera de fer. Per tant, no em preocupa gaire. I a casa no he tingut mai tele, o gairebé mai? No, no hem tingut mai tele. Millor dit, mai seria una falsedat. A casa no teníem tele. El meu pare, això ja em ve d'herència, mai havia volgut tenir tele, va morir sense haver tingut mai un televisor a casa. No l'havia vist mai, bueno, a casa. L'havia vist, suposo que l'havia vist, però no l'havia tingut. A mi em va quedar aquesta mateixa dia, no em vaig tenir, la meva dona era absolutament favorable també a no tenir-la. Només quan els meus fills començaven a tenir, jo què sé, 5 o 6 anys, un bon oncle meu va dir, escolta, els teus fills són estranys, no tenen televisor. Mira, jo ara haig de deixar aquest vell, perquè quan compro un de nou te'l regalo, i em va regalar un televisor bastant vell, per cert. Però ja feia el fet. I amb això els nanos, aquella primera edat en què de matí van a mirar els dibuixos animats mentre els pares encara donen una estona més, i va funcionar. La veritat és que després es va espatllar. Els meus germans misericordiosos em van regalar un segon, havien anat espatllats sense tele, però també els nanos en aquella edat de tocar-ho tot el van espatllar en poc temps, i ja es va acabar la història. No, s'ha acabat la televisió. I per tant, doncs, dels meus 66 anys de vida, potser he tingut televisió 5 o 6 anys, per dir una cosa. Sort que aquesta entrevista la podràs recuperar per internet. Segurament, sí, efectivament. Ara que explicaves també precisament, doncs, això, no? Que no canviaries potser la teva dedicació, la feina, el teu compromís. Estàs 100% dedicat a la feina, però tens algun vici, alguna cosa que et serveixi per esbargir-te? Bé, si un pot fer la feina que li agrada, jo penso que es troba en una situació ideal. No és allò de dir, és que espero 5 minuts perquè plegui l'oficina i me'n llego a casa a fer el que m'agrada. No, és que cau, ja no et cau el llapis, allò que diuen. Ja m'agrada el que faig, i per tant, no, per altra banda, mai he tingut ni capacitats esportives, que són nul·les en el meu cas, ni tampoc altres aficions d'aquelles que se't mengin. Faig algunes petites col·leccions, una que si voleu després us la puc ensenyar, i que potser és de les que més m'agrada, és recollir números 0 i números 1 de diferents publicacions, i també una
un esbarjo que de vegades trobo a l'estiu, que m'ha vingut donat no per voluntat sinó per circumstàncies, és la lectura de diaris passats. Perquè a mi m'agrada molt llegir el diari, si no tinc televisió vaig informar amb el diari, i allò que fas, com que no els pots llegir tots, els vas posar en una columna. Al final aquella columna es fa massa grossa i sempre et proposes que els dies de vacances recuperis una mica aquella lectura abandonada. No sempre ho faig, però sí que alguna vegada ho faig. Llavors no deixa de ser molt instructiu llegir premsa que pot tenir 5, 6, 7 mesos de retard explicant-te coses que tu ja saps com han anat. I aleshores aquesta capacitat de comparació em dona el que diria un bon gust. I aquesta seria una de les coses predilectes. I quina música hi posaries, doncs, per exemple, amb aquesta lectura, no? Que ara anirem a veure ja amb aquests números que col·lecciones. Quina música creus que seria la ideal per aquest moment de relaxació? Bé, jo diria que les meves idees musicals, que són molt limitades, estarien en dos terrenys. Una, que és aquella amb la qual habitualment treballo i, per tant, també llegiria els diaris, doncs, probablement, música clàssica de la que no arriba al segle XX, en tot cas, música clàssica dels clàssics clàssics de la música. I després també, suposo que per raó d'edat i per raó de circumstàncies, allò que genèricament se'n diu la nova cançó catalana, també seria un altre dels elements favorits meus rivals. Com veus, res de massa novedors, però per mi va molt bé. Hi ha alguna cançó que et toqui més que una altra? Sí, n'hi ha una de la que sempre me'n recordo, és una cançó de Lluís Llach, que diu Cançó sense nom, i que és un antibel·licista al 100%. Estem en el recinte de la Universitat de la Pau, i per tant allò d'on vas amb les banderes i avions i aquests canons que apunten al meu poble, aquesta és una de les meves preferides. Doncs anem a buscar aquests números zeros i uns que ens has portat de publicacions amb aquesta banda sonora. Doncs anem-hi. Som-hi. Molt bé. On vas amb les banderes? On vas amb avions? On vas? On vas? On vas amb els fusells? On vas amb els canons? On vas? On vas? On vas? Ja tenim aquí aquesta col·lecció, no?, que ens has portat alguns extractes. Explica'ns una mica per què has triat aquests números. Bé, el paper imprès sempre m'ha tret molt. No tenim televisió, no estic obligat a informar-me pels diaris o pels revistes, i a l'ensar, acostumo a mirar de comprar quan en surt una de nova, del tipus que sigui, pot ser de motor, pot ser que sigui. Sí, també. Doncs també, el número 1 és una mica l'afany aquell tonto del col·leccionista. Però aquí n'he seleccionat algunes que m'han semblat prou pertinents. Aquí en tenim una, que no és massa coneguda a Barcelona, però molt coneguda a Madrid, es diu Diagonal. És una revista que presenta, doncs, totes les demandes, ja ho diuen aquí, de l'actualitat crítica. És a dir, el que seria l'alternativa a la informació oficial. La gent recordarà aquesta, que havia no surt, que era un dels primers diaris gratuïts que sí, es va donar al metro. I mira, doncs vaig agafar el primer exemplar també amb aquest afany de col·leccionista. Aquesta és molt i molt recomanable, es diu Opcions, i és la informació bàsica per un consum responsable. Aquí la tenim en castellà, hi ha una versió catalana i una versió castellana, i aquí també tenim de gener del 2002. Doncs, que va ser quan va néixer. Que va ser quan va néixer. Aquesta és una revista molt interessant de pensament al País Valencià. Curiosament, es diu Debats, encara que sigui mentida, està patrocinada per la Diputació de València, però fa molts anys que surt amb gent molt preparada i un esperit molt crític. És una revista d'aquelles d'articles sòlids en profunditat que val la pena llegir, i aquest és el primer número que també va sortir l'any 82. 200 pessetes, per 200 tant, pessetes, sí. Va sortir, però 200 pessetes podria semblar cara, però és un euro i mig, encara més arriba. I finalment aquest, que potser és un dels que més val la pena tenir, és el Diari de Barcelona. El Diari de Barcelona, evidentment, quan va néixer jo no hi era, perquè va néixer el 1792. El que passa és que va tenir una edició llarguíssima. Finalment, per problemes financers, doncs va plegar, ara també ha plegat, però encara va tenir una renaixença, va tenir un moment de ressorgiment. I aquest moment de ressorgiment, doncs, es va començar el 14 de març de l'any 1987, just ara, fa 25 anys, en aquest moment fa 25 anys, i per tant aquí tenim una mica el primer número d'aquella segona etapa. I a veure en què obrien, per exemple? Bé, doncs mira, obrien que els pagesos vessen llet i tanquen la Junquera, irats contra la Unió Europea. Pensem que en aquell moment Espanya s'acabava d'incorporar a la Unió Europea, s'ha incorporat l'any 86, però encara no tenia la rebaixa total de les duanes. La rebaixa de les duanes vindria més tard. Llavors els pagesos es queixaven de que estava a la Unió Europea, però si volien entrar els seus productes entre l'Estat i França, encara havien de pagar duana. I per tant, el mercat se'ls quedava molt més petit. Creus que si remenéssim una mica, doncs, aquest mateix exemplar, trobaríem
masses canvis amb l'actualitat? O no? Tampoc algunes coses i altres no. Esclar, aquí parla del COP92, que això era la preparació dels Jocs Olímpics de Barcelona. Parlava del nou Celeste, el Celeste encara existeix, si no m'equivoco, és un parc musical que té prou importància. Es començava a parlar molt de la sida, que en aquest moment era una malaltia que encara era molt més mortífera que home, el que podia ser en ara. En aquest cas sí que hem avançat, no? I aquí sí, afortunadament, com aquests, no? Afortunadament aquí s'ha avançat, bueno, que diguem, si vols seguir mirant coses d'aquella qualitat d'aquell moment, i veiem que algunes canvien i altres no canvien. L'aeroport del Prat, nova terminal, això que ho anem veient. Mira, doncs l'hem acabat sí, ara, no? I coses d'aquesta manera, però bueno. No, és curiós, doncs, mira, fer aquest exercici. Aquí, per exemple, doncs, una de les accions que havia fet l'Antoni Tàpies, recentment desaparegut, i encara en aquell lema que vos recordava, el Barcelona posa't guapa, que hi havia en aquell moment. Va marcar escola, aquest lema, el Barcelona posa't guapa. Era una mica l'època que ara veia. I això és molt interessant, veure una mica què ens explicaven fa 20 anys i quin context es movia això. Mm-hmm. Ara, doncs, remant una mica la premsa del passat, com va néixer l'Arcadi Oliveres compromès amb la societat, no? Això t'ho van inculcar de petit? Va ser un fenomen molt, molt natural, cap mèrit per part meva. La cosa va venir d'una... No m'ho crec, primer, tampoc. Sí, no, segur. Primer per la pròpia família. El meu pare, que era més gran d'anar conservador, però tenia dues coses molt clares. Una, que era el pacifisme, i l'altra, que era el catalanisme. I per tant ell no va voler mai que a casa hi hagués ni una sola arma, ni un sol joc bèl·lic, perquè havia patit la guerra civil i per tant sabia quines eren les seves conseqüències, i prohibia inclús familiars i amics que ens regalessin res, que s'assemblés a un indi, a un cowboy, a una pistola de plàstic o qualsevol cosa. Cap pistola d'aigua, eh? Mai. I per altra banda també l'home tenia molt clares les arrels catalanes, i sempre recordaré a títol d'anècdota que a mi aquell temps, com a tota la gent de la meva època, els agradava llegir doncs, el TV, el Pulgarcito i no sé quines coses més, i quan ell ho veia, ho estripava, deia que això no és la teva llengua, això no és el teu país. I aleshores anava a un armari, traia uns patufets que tenia de la República, me'ls donava i deia, és això que això és el que et pot interessar. Aquestes dues coses ja marquen una mica. Després vaig tenir la sort de tenir, jo penso que dins del que era l'època, molt bona formació en els escolapis, concretament els meus, els que vivien al carrer Diputació, cantonada de Pau Clavis de Barcelona, per tant, ni en els esclapis de Sarrià, que eren aquells de dalt de tot, ni tampoc en els esclapis del carrer Ample, que eren els que tenien les classes més desafavorides de la població. Allà vaig tenir la sort de tenir uns professors magnífics, el de la vida, en Francesc, Alias Pancho Botell, que era un home molt sensible en temes de Tercer Món, que ens explicava sempre aquesta realitat que després m'ha impactat molt. I també vaig tenir un personatge ben interessant, en Lluís Maria Xirinacs, que va ser un pacifista, primera època de pedra picada, però això ja em va influir una mica, després altres professors també excel·lents que teníem allà, fins i tot vaig saber que els esclapis aquests, concretament del carrer Diputació, havien acollit com a professors de batxillerat a catedràtics de la Universitat de Barcelona represaliats pel franquisme, que no havien pogut exiliar-se i que s'havien de guanyar la vida d'una altra manera i que ho feien durant un esclar. Per tant, jo he sabut amb posterioritat que el meu professor de llatí era aquest catedràtic, que el meu professor de ciències naturals era el catedràtic, que el meu professor no sé què, d'història també. I esclar, vols que no, això et marca. Després això va tenir continuïtat, perquè això era als anys 50, als anys 60 vaig entrar a la universitat, eren els efervescents anys 60, ja em va tocar doncs, conviure amb el moment en què es va crear el Centrat Clandestí d'Estudiants a través de la Caputxinada, vaig poder ser present doncs, a l'Assemblea de Catalunya, una mica... Una cosa porta l'altra. Em va jutjar el Tribunal d'Ordre Públic, encara que em van absoldre, però em demanava un temps de presó, cosetes d'aquesta manera. Al final doncs, et van absoldre, però... Sí, em van absoldre primer perquè el que havíem fet nosaltres, no res de l'altre dijous, era tres delegats de la facultat convocar una manifestació amb solidaritat amb el moviment obrer del dia 1 de maig, perquè en aquell temps teníem aquest romanticisme de que obrers i estudiants han d'anar junts pel món a fer la revolució, i bé, els tres que eren responsables de la facultat van fer una crida als estudiants i escoltar que ve primer de maig. Per cert, primer de maig del 68, maig del 68, doncs anem a fer aquesta manifestació. Això no els va agradar i llavors ens van jutjar. Però ja va veure el jutge que érem tres estudiantets de poca monta. Va dir, va. I per altra banda vàrem tenir dues bones coses, una carta excel·lent del degà de la facultat, que va dir que aquests xicots són bones persones, no fan la revolució, només es reuneixen amb els alumnes i companys i us preparar les dates d'examen, imagina't. I després vam gaudir molt amb un advocat excel·lent, una persona encara viva, d'una memòria doncs, extraordinària, un advocat que es diu Francesc Casares, que ha sigut una persona lluitador, advocat laboralista, que ha defensat molts casos de gent amb situació pitjor que nostra i que ens va fer una defensa excel·lent. Per tant, amb això doncs, es va tirar endavant.
Ara sí que doncs, tant els estudiants, el món obrer, la gent que doncs, realment tampoc no té feina, sí que han fet pinya d'alguna manera amb el moviment dels indignats. Ets un indignat? Soc un indignat, i jo diria fortament indignat. De totes maneres, també et diré que no soc un militant de les assemblees d'indignats. He anat a totes les que m'han cridat, sempre, a parlar. I si no vaig xerrat, a hores d'ara, em penso que n'he visitat 46, que no està malament. Però una cosa és haver visitat 46 acampades, una altra cosa és haver estat 5 minuts amb una reunió dels acampats, i no hi he estat mai. Perquè una cosa és la dinàmica pròpia de l'assemblea, de la qual no me'n desentenc, estic completament d'acord, però vull dir que no en soc organitzador, que hi estic al darrere i que m'agrada el que fan. I una altra cosa és allò que em penso que sé fer millor, que és anar a explicar coses, a veure com analitzo jo la crisi, com veig les alternatives, com s'hauria de treballar per evitar-la. Això m'ho han demanat en totes aquestes acampades, i ara que no hi ha tantes acampades, en totes aquestes assemblees que continuen, i això ho he pogut fer. Per tant, què s'ha de fer per sortir de la crisi? Com ho hem de fer? Mira, primer, tenir una consciència i tenir bona informació. Perquè jo diria que, tot i que ara estem dando un mitjà, evidentment que m'estimo molt, que penso que hi estic col·laborant des de l'any 92, doncs, de totes maneres, també és veritat que els grans mitjans de comunicació enganyen i confonen la gent. I amb una gent confosa mai es podrà prendre consciència del que s'ha de fer. Per tant, primer, bona informació. Bona informació i bona informació. Després, capacitat d'agrupar-se, perquè tu sol no pots fer res. Si tu agrupes amb institucions, amb moviments, amb assemblees, amb centres cívics, amb ateneus, amb ONGs, amb el que sigui... Amb partits? Començar... Deixa-ho estar, ara t'ho dic. amb coses d'aquesta mena es poden fer coses. Aleshores, un cop tens la gent agrupada, aleshores cal fixar objectius, objectius pels quals doncs, jo he treballat sempre, que si hauria la pena de mort, que si una amnistia als presos polítics, que si donar els euros pel tercer món, que si doncs, abolir el deute extern, que si rebutjar la guerra d'Iraq, moltes coses d'aquesta manera, objectius. I llavors, un cop tens tot això, posar-t'hi a treballar. El dels partits, a mi no em sembla malament, els haig reconèixer i respectar com a institucions amb què la gent es preocupa de la cosa pública, però malgrat el meu interès per la política des de molt jovenet, tan jovenet que als 12 anys, recordo, li prenia cada matí el diari al meu pare perquè volia saber el que passava al món i ens enfadava perquè no el podia llegir per esmorzar. Doncs des d'aquest interès, diguem-ne, de la vida política des dels 12 anys... Arcadi torna amb el diari, no? Sí, Arcadi torna amb el diari. Doncs fins ara sempre m'entusiasmava la vida política, però mai, i alguns m'hi critiquen, he passat en allò a l'actuació, que diuen, escolta, no és molt fàcil, et poses allà, mirant des de la tribuna i a rondinar. I en canvi, posa't a dins i treballa. I això no ho he fet mai. M'agrada la política a una distància. No condemno els partits, però no penso que m'hi sentís com ho I creus que d'alguna manera sortir-nos d'aquesta mala època econòmica, si Catalunya fos independent, seria més fàcil? No. Mira, una altra cosa, jo sóc fervent independentista, tan fervent que quan era fa un any i mig o dos hi havia aquelles consultes municipals a cada poble en què es deia si es volia ser em passava com a les acampades, em cridava per anar-hi, per explicar la independència de Catalunya. No vaig arribar a anar a 46, però vaig arribar a anar a 26, que no estava malament. 26 poblets de Catalunya que em vaig recórrer per explicar això. I per tant, la meva vocació era ferventment independentista. Però sempre he pensat que la independència de Catalunya ha de ser perquè nosaltres som un país, som una nació, tenim una història, tenim una manera de fer, tenim un caràcter, tenim una cultura, tenim una llengua que mereix independència. Si aquesta independència la volem perquè tenen més diners, llavors no m'agrada. I per tant, a mi, la independència per motius econòmics em rebutja una mica, em fa un cert allò que en castellà diria en repelús. Jo prefereixo la independència de Catalunya basada en la pròpia situació. Perquè dic, no, és que si som independents ens donaran més de Madrid. Malament. I a més et diré més, el que has donat a Madrid tampoc es facilitarà la via, perquè són 3.000 euros per persona, i 3.000 euros per persona no vas enlloc. I la veurem mai? Sí, jo penso que sí, jo penso que sí. Tot i que t'asseguro que no és el tema que més em preocupa. Em preocupa més que desaparegui la fam, que desaparegui la guerra, que la justícia social sigui permanent, que el medi ambient sigui respectat. L'altre m'agrada, i milito, i quan cal hi vaig, però tampoc és allò que tregui el son. I alguna vegada, no sé si veus un futur sense necessitat d'associacions com Justícia i Pau. És a dir, que hi hagi un moment en què no s'hagi de lluitar per acabar amb la fam al món, que no s'hagi de lluitar per les injustícies, perquè això ja estigui solucionat, perquè puguem passar pàgina. Això és una utopia? No, el millor seria com és això, que Justícia i Pau i la Universitat de la Pau i altres institucions poguessin desaparèixer, perquè podria dir que les seves finalitats han estat assolides. També reconec que en aquest moment és bastant difícil. Però, per altra banda, tampoc és impossible. Perquè si pensem en la realitat actual, i això doncs, m'ajuda una mica l'optimisme, mai com fins ara la humanitat ha tingut tantes cartes a la mà com per poder tirar endavant. Fa 200 anys,
Si hi havia una mala collita, o bé la gent es donia de gana, o bé la gent anava al poble veí i prenia menjar al veí, menjava allò que es donia de gana al veí. Però avui dia no, avui dia tenim sistemes tècnics, tenim coneixements, tenim mètodes de transport, tenim sistemes d'alerta, tenim avenços científics, avenços mèdics, avenços de comunicació, avenços de tota mena, perquè això no hagués de passar. I en canvi, passa. Per què? Perquè el més difícil ho hem fet, i allò que és més fàcil, i ara em reclamaré d'una frase cristiana, que és viure com germans, això no ho sabem fer-ho. I això és el que hauríem de saber. Avui que ens has fet una petita masterclass perquè el temps és el que és i ara que estem doncs, en aquesta aula del Centre Borja, l'última pregunta és: es jubilarà mai Arcadi Oliveres? Home, formalment sí, perquè la universitat t'obliga a jubilar-te i si les coses van com està previst, aviat d'aquí pocs mesos agafaré allò que es diu un emeritatge, que és com una fase intermèdia abans de jubilar-te, que em durarà 3 anys fins als 70, i en els 70 em jubilaré definitivament, si arribo. I això sí, però des del punt de vista formal existirà aquesta jubilació, des del punt de vista de feina, de dia a dia, d'activitat. Això és impossible, perquè la jubilació seria la meva mort. Ja m'ho imaginava, ja. Doncs segur que continuarem veient amb moltíssimes xerrades de tot el que no, i nosaltres ho deixem aquí per l'entrevista, que el temps és hora en televisió, que diuen, però segur que tu i jo continuem xerrant aquest setmana. Jo crec, quan vulguis i com vulguis, sempre que vulguis. Moltes gràcies, Arcadi. Molt bé.